Abans de Plató i Aristòtil, els presocràtics ja havien mostrat un gran interès per respondre als grans interrogants de la cosmovisió grega antiga. Quin és l'origen i el principi de tot? Com podem explicar el canvi i la permanència? Què és la realitat? Com la puc conèixer? Què és i quin paper té l'ésser humà dins d'aquest univers? Les seves respostes havien estat molt variades. Plató, en certa manera, elabora un sistema complet on recull la influència dels filòsofs que l'havien precedit. Aristòtil, que va ser alumne de Plató a l'acadèmia, va conèixer en profunditat el pensament del seu mestre i va elaborar un sistema filosòfic propi en grau considerable a partir de la revisió crítica de les teories de Plató. Tot i això, podem dir que els dos filòsofs van coincidir en un aspecte previ. Les seves teories no deixen de ser un intent per continuar amb l'esperit socràtic de recerca d'un ordre racional darrere la vida humana, sobretot pel que fa a les qüestions morals i l'organització de la societat. Ara bé, ho van fer des de models filosòfics en molts sentits oposats. Plató des de l'idealisme i la transcendència i Aristòtil des del realisme i la immanència. Vegem-ho. Plató defensa el que s'ha anomenat dualisme metafísic. Existeixen dues realitats separades. El món intel·ligible és la realitat autèntica, on hi trobem les idees, les formes o arquetips, també anomenats universals. El món sensible és la realitat que ens envolta. En aquest hi ha objectes naturals que, segons Plató, són còpies de les idees i, per tant, tenen menys grau de realitat. Així, per exemple, segons Plató, tots els arbres de la realitat existeixen gràcies a que existeix la idea d'arbre. L'essència de la realitat es troba en el món intel·ligible i el món sensible només participa de les idees, és l'aparença. El món de les idees és el vertader i és immaterial, etern i invariable. Per contrast, la quotidianitat, el món sensible, és on les coses materials varien i es veuen afectades pel temps. Així, el canvi, segons Plató, en el fons no és plenament real, perquè la realitat autèntica, la de les idees, és estable i permanent. Aristòtil, per la seva banda, va criticar el dualisme platònic. No veu el sentit de postular l'existència d'un altre món per explicar el nostre. Només hi ha un món, la realitat sensible, i està constituïda per coses, per éssers concrets que anomenarà substàncies. Una substància, per Aristòtil, és un compost indissoluble de matèria i forma. La matèria és allò que compon la cosa, i la forma és el que la defineix. En termes platònics, l'universal, la idea. Partint del mateix exemple, per Aristòtil, la forma d'un arbre és el que fa que aquesta matèria particular sigui un arbre i no una pedra, una planta o qualsevol altra cosa. L'essència de les coses, per tant, no està fora de la realitat, viu dins les coses mateixes. Per explicar el canvi, que existeix i no és aparença, Aristòtil va recórrer a dos conceptes més, la potència i l'acte. Les substàncies contenen en elles mateixes possibilitats internes de canvi. Quan aquestes potencialitats es realitzen, s'actualitzen, és a dir, esdevenen acte, i la substància canvia de forma. Per exemple, una llavor conté la potencialitat de ser un arbre. Quan podem dir que ha canviat? Quan aquesta potencialitat ha esdevingut acte. La llavor ha esdevingut un arbre. En consonància amb el seu model del món, Plató defensarà una antropologia dualista. L'ésser humà és una unió antinatural de dues realitats. L'ànima pura i immortal pertany al món intel·ligible i el cos forma part del món sensible. Per Plató, la tomba de l'ànima. En el mite del carro alat, Plató explica com l'ànima es troba atrapada en un cos a causa d'un accident, d'una caiguda del món intel·ligible que l'ha fet oblidar tot el que ja coneixia.
En aquest mite, també es descriu l'ànima com un conjunt de 3 parts amb caràcters diferenciats. Una auriga que condueix, un cavall blanc de tendències nobles i un cavall negre de tendències materials. Veurem com desenvolupar més aquesta qüestió en la seva filosofia política. Per Aristòtil, l'ésser humà és substància i, com a tal, un compost indissoluble de matèria i forma, que en termes humans equivalen al cos i a l'ànima. L'ànima és la forma de l'home, és allò que el defineix. A diferència de Plató, l'ànima no cau ni està separada. En principi, no hi ha ànima sense cos, tot i que en el cas humà afegirà un matís a aquesta qüestió. Ell estableix que hi ha diferents tipus d'ànima d'acord amb la naturalesa dels éssers vius. L'ànima vegetativa és l'única que posseeixen les plantes. La sensitiva és la que posseeixen els animals a més de la vegetativa. I l'ànima intel·lectiva és la humana que integra també les anteriors. En alguns textos defensarà que, tot i que l'ànima és inseparable del cos, l'ànima humana posseeix també l'enteniment agent, que prové de fora i que, per tant, és independent del cos i immortal. Plató defensa la idea que per conèixer una cosa hem de captar la seva essència, l'universal. A partir d'això, i en relació a la seva antropologia i teoria de les idees, elabora una teoria del coneixement. Conèixer és una facultat de l'ànima humana. L'ànima, que pertany al món intel·ligible, en el fons ja coneix les idees, però en caure en un cos ho oblida tot. Queda, podem dir-ho així, amnèsica. El coneixement és, per tant, reminiscència, record. Consisteix en recordar tot el que hem oblidat. Ara, aquesta no és una tasca simple. L'ànima haurà de passar un llarg procés pels diferents nivells de coneixement. Tots aquests estan integrats dins d'una escala que va des de la representació fins a arribar a la intuïció, grau que permet reconèixer les idees. Per Aristòtil, el coneixement també consisteix en identificar l'universal, la forma, allò que defineix les coses. Ara bé, com hem dit, no considera que aquest aspecte es trobi separat de les coses mateixes. La forma està integrada en la substància i per captar-la, segons ell, cal partir de l'experiència. Observem similituds entre les coses del món i per abstracció arribem a l'essència dels objectes. Aquest procés és el que en la seva lògica anomenarà inducció. La teoria ètica de Plató va lligada al seu model polític i metafísic. Ell defensa el que més endavant s'ha anomenat intel·lectualisme moral. El coneixement s'identifica amb la virtut i la ignorància amb el vici. Qui fa el mal és per ignorància del bé, perquè no coneix o té una idea equivocada del bé. En canvi, qui fa el bé i la justícia és perquè coneix la idea de bé i de justícia. Ara, recordem-ho, el coneixement de les idees és una tasca complicada i només l'assoliran les persones que tinguin una ànima ordenada i han rebut l'educació adequada dins d'una societat també harmònica. Aquestes persones són els savis, els filòsofs, que com que són els més virtuosos, per Plató, són els més adequats per governar la polis. Aristòtil, per la seva banda, rebutja la identificació entre saber i virtut. Per començar, separa el saber teòric del comportament o saber moral. L'ètica i la política és un saber pràctic, orientat a l'acció, i per tant serà en l'acció humana on trobarem la virtut. L'ètica aristotèlica és més flexible que la platònica. La virtut no es troba en una idea fixa, sinó que es relaciona amb una rutina, un costum que es perfecciona i s'adapta a les circumstàncies individuals. La virtut consisteix en l'hàbit d'escollir el terme mitjà entre extrems. Per exemple, la valentia davant la covardia i la temeritat. Ens dirà que és a partir de l'exercici de les virtuts que les persones poden assolir la felicitat dins la polis.
Plató va construir un sistema polític també inspirat en la seva teoria de les idees, la de l'ànima i l'ètica. La seva ciutat ideal, la república, s'estructura a partir de 3 classes socials que reflecteixen les 3 parts de l'ànima i les seves funcions i virtuts associades. Això significa que les persones, tant homes com dones, poden exercir 3 papers diferents dins la polis. Els artesans els domina la part concupiscible, la moderada. Els guardians, la irascible, la valenta. I els governants, la racional, la sàvia i prudent. La polis que segueix aquesta divisió és harmònica, justa. Per això s'ha de fer tot el possible, des de l'educació dels nens fins a la gestió i la legalitat de la ciutat, perquè aquest ordre es pugui complir. La teoria platònica és, en gran part, una reacció al relativisme dels sofistes i als sotracs polítics que va viure Atenes. Per això, la seva proposta té un gran component normatiu i jeràrquic. Plató descriu amb detall com hauria de ser la ciutat ideal, tot el que s'hauria de prohibir i com el govern exerciria aquest control. Aristòtil també va criticar fortament la concepció sofística de l'Estat com a construcció convencional, però va presentar un model polític més descriptiu i realista que el de Plató. Això sí, tot ho va fer dins un marc teleològic. Aristòtil no estableix una divisió estricta de classes, però concep una societat jeràrquica on cada part té un paper, una finalitat d'acord en part amb el seu nivell de capacitat racional. L'home, el ciutadà, és, per naturalesa, un animal polític i la ciutat és la comunitat suprema on pot assolir la seva finalitat. També hi ha persones amb menys capacitat racional, que no estan preparats per la vida política i, en canvi, són bons per servir. Aquests són els esclaus naturals. Finalment, malgrat la seva capacitat racional plena, Aristòtil assigna a les dones un paper predominant dins la llar, sota l'autoritat de l'home de la casa. En el Timeu, Plató exposa el procés de formació i ordenació del món sensible a partir de les idees. El Demiurg, el déu artesà, inspirat en les idees, modela el món sensible sobre la hora, l'espai il·limitat. Per fer-ho, li assigna la temporalitat, generant així el canvi i el moviment. Dins d'aquest, ens dirà Plató que el món dels astres, el del cel, és el més perfecte, perquè té un moviment circular harmònic, no caòtic. La cosmologia aristotèlica presenta un univers etern però finit, una gran esfera plena sense buit. Fora d'aquesta, només hi ha el primer motor immòbil, que és principi de moviment. Mou sense moure's. L'univers té 2 regions, el món supralunar, celeste, i el món sublunar, terrestre. Els 2 mons són qualitativament diferents. El món sublunar està format pels 4 elements, terra, aigua, aire i foc, i és el lloc dels moviments rectilinis des de i cap al centre. Al món supralunar només hi ha un element, l'èter, i un tipus de moviment, el més harmònic, el circular. En aquest punt podem veure que, tot i haver criticat el dualisme platònic, la influència del seu mestre queda ben gravada en el seu model cosmològic. En aquest, no només ens parlarà de la divisió de 2 mons, sinó que també defensarà que el món dels astres és més perfecte i superior a la regió sublunar. I amb això hem acabat la comparació entre les teories de Plató i Aristòtil.